I crisi de govern al Regne Unit. La dimissió del ministre britànic pel Brexit, David Davis, per desacords amb Theresa May, ha generat una nova crisi institucional en el si de l'executiu britànic. Davis està en desacord amb el pla de govern que suposa mantenir una estreta relació econòmica amb la Unió. El fins ara secretari d'Estat d'Habitatge, el conservador i euroescèptic Dominic Raab, serà l'encarregat d'assolir un pacte en el divorci britànic de la Unió Europea previst per al març del 2019. Avui està previst que la primera ministra en doni explicacions a dins del Parlament, mentre que conservadors i laboristes reclamen la seva dimissió.